L'Ajuntament de Banyoles també ha volgut commemorar el Dia Internacional de la Dona, tot i la prohibició de convocar manifestacions. Aquest dilluns, a les 11 del matí, els treballadors del consistori han sortit a les portes de l'Ajuntament, on s'ha llegit un manifest reivindicant els drets de les dones i exigint la igualtat real entre homes i dones. Moltes de les participants a la concentració lluïen la nova mascareta commemorativa del 8 de març que ha fet l'Ajuntament, una mascareta solidària que servirà per recaptar diners que es donarà a l'Institut Català d'Oncologia per la lluita contra el càncer de mama. A banda d'aquesta proposta, el consistori també ha compartit a través de les xarxes socials un vídeo produït amb la col·laboració de Banyoles Televisió en el que apareixen 20 banyolines llegint el manifest elaborat per l'Institut Català de la Dona. Bé, hem penjat a xarxes la lectura del manifest de l'Institut Català de la Dona, on surten 20 dones banyolines que es dediquen a diferents sectors a nivell laboral, que a més tenen diferents edats i que ens representen una mica a nivell cultural també la pluralitat que té la nostra ciutat. Serem milions i milers de milions. I vosaltres, els homes, ja feu tard, molt tard. Ha arribat l'hora que us apunteu massivament en una lluita per una societat justa, on totes les dones, des de la nostra diversitat, tinguem els mateixos drets i oportunitats que teníeu vosaltres des del moment de néixer. D'altra banda, l'Escola Municipal de Música de Banyoles i l'Aula de Teatre també han volgut celebrar el Dia de la Dona i ho han fet elaborant un vídeo conjunt en el que alumnes i professors manifesten què és el que volen, com la justícia, els mateixos drets, més directores d'orquestra o que els sous siguin iguals entre homes i dones. Volem més dones tècniques en el món de les arts escèniques. Volem cobrar igual que els homes. Volem que s'entengui. No és no. Volem més bomberes. Volem que hi hagi més dones manalles. Volem que respectin totes les identitats de gènere.